Ja. Hola, som a l'Estruc per fer-li una entrevista al Sol Soclau. Un clown es algo así como un creador, actor, còmic. Ara es diu la paraula aquesta clown, que és com una traducció literal de pallasso, però en realitat no del tot, perquè clown és el que porta la cara blanca, no és el clown. Llavors jo faig servir aquesta paraula però no sento que sigui clown. Llavors jo vaig començar com a actor, però no és el que volia, perquè un actor no és del tot creador, és intèrprete, i a poc vaig derivant a ser jo el dueño del que faig i fer la meva creació i barrejar-ho tot. Així que sóc una mena d'actor, dramaturg, clar, l'actor feina amb quarta paret, llavors la gent no hi és, i al carrer la gent hi és, i molt present. La millor explicació, perquè hi ha moltíssimes, és un peix petit que es mou en grup i que no té líder. Quan, segons la corrent, un d'aquests peixos agafa el lideratge. Si s'ha d'anar cap a l'esquerra, el que està a l'esquerra. Si s'ha d'anar cap endavant, el que està endavant. Són los sonsos, unos peces que es mengen fregits. O sigui, que és com una metàfora de que tu no tens amo, sinó que vas segons el que et sembla. Sí. I ara volia fer com uns quants números, un que és llegir un diari, un altre que és menjar i un altre que és xaqueta. Són accions quotidianes, clar, posar-se una xaqueta, llegir el diari o menjar. Però crec que el clown es planteja la realitat d'una altra manera. No és només algú que fa riure. La cosa és que m'he trobat amb una gent que hi ha al Japó que es queda a casa i potser 3 anys, 4, i viu només en la seva habitació i fan tot a la seva habitació. I potser que faci tot el que estic fent, però com si estigués sol